Hem patit una transformació en 3 anys impressionant en el dia a dia i en la filosofia i en la línia de centre. Què és el que està passant en aquesta obra? Com també a partir d'això doncs, entenen el respecte, la diversitat i també la inclusió dins de la pròpia aula. Què és el que fem quan fem un BTS? Que tenemos que escoltar a los que están hablando. Que la fan aixecar la mà. I vol parlar, aixeca la mà. Nosaltres pensem que el museu ha portat a l'escola, primer, potser maneres diferents de treballar, dinàmiques de grup, dinàmiques de construcció de projecte. L'art com a eina d'aprenentatge transversal. Els coneixements i els continguts del museu han aportat dinàmiques, metodologies, coneixement, que ha permès que l'art sigui una eina més dintre de l'escola. I penso que, bueno, que l'art ajuda a desenvolupar la imaginació i la creativitat i crec que són la base de l'aprenentatge. El claustre es va anar involucrant i va anar prenent decisions i jo crec que es va sentir partícip de tot aquest canvi. Ens han ajudat molt a créixer com a professionals i a créixer com a claustre. I a banda de tota l'ajuda de cara a l'alumnat i a l'aprenentatge dels nens. I que tots anem més a una, no? Com a mestra, vull dir, t'ha obert una mica més la mirada de coses que potser abans no tenies en compte o no posaves en pràctica, no? T'ha ajudat una mica a obrir món. Sense Pedrera i sense Picasso, el turó no estaria on està ara.